pluja, sabates de recanvi. Ens hem posat xancletes. Molt bé. Avui, l'activitat d'avui és una activitat que és activitat en famílies, no? I és la descoberta del riu, en el qual el que fem bàsicament és la inspecció del riu. Llavors intentem fer activitats familiars a les quals no només els nens hi participin, sinó que els pares en família amb els nens puguin col·laborar i aprendre coses. Com que no és tan formal, no és com els grups de voluntaris que ja han d'omplir la fitxa de camp per registrar-la, la base de dades i tot això, es fa una mica, intenta fer d'una manera més dinàmica, relaxada, més de cap de setmana, no? Ja teniu un llapis, també? I la conca del Bressó. Sí. Home, fondaire és poca, no? És rosa, Arnau. Mira, Sorra rosa. Rosa. és de princesa, és aquesta. Doncs la veritat és que als nens els encanta, i no només als nens, sinó que normalment s'engresquen molt els pares, no? Potser de vegades venen una mica reticents a ficar-se o el que sigui, però després doncs, són els que els agrada més l'activitat, els nens, els pares, i és també disfrutar d'un temps en família, que és molt important. La veritat és que l'activitat em sembla perfecta, m'agrada moltíssim. Penso que encara els grans tenim que aprendre més que els nens, perquè els nens són esponges i el que li vagis donant aniran aprenent, no? Si ho podem fer que ara que són jovenets ja puguin absorbir el que nosaltres no hem pogut fer abans, és la nostra idea, no? Disfrutar de l'entorn, disfrutar de la família, disfrutar dels moments d'esbarjo, però sobretot que agafin, no? Aquella cosa que potser nosaltres vam tenir la mancança, no? En el seu moment. Potser més endins o... Llavors, veieu que aquí hi ha com un... Veus alguna altra? Sí. Això ens hem d'esperar que deixar-ho reposar. Qui no coneix res no estima res, no? I que quan més gran és el coneixement que tens d'una cosa, més gran és l'amor que li pots arribar a tenir. Aleshores, ostres, si pots contribuir que el seu coneixement sigui no només emotiu, sinó científic, de vegades, encara pot ser més profund, no?, l'estima que tinguin per l'entorn més immediat. No? Aquest sí que anem molt. Aquest és aquest, que té les cames així, no? Aquests que fa aquest sembla. Sí, no? Pot ser? Sí. L'adoptem? I després que també aprenguin a conèixer-lo al costat de casa. I de vegades la magnificència dels ossos polars, dels elefants, no sé què, ens porta a despreciar el que tenim al costat de casa. I més la societat d'avui en dia, que ens porta a aquest aïllament, no? I de l'urbà i lo natural, no? El projecte com a projecte de riu és molt important per això, perquè el que busca, sobretot, és apropar les persones al riu. Visca el riu Congost! Tenim escongili, mira. Estàs content? Hem trobat de tot, i està molt sa, eh? Anem plegant. Anem a deixar les